Bon dia, bon dia. Sí, avui treballem la força per guanyar potència. Estem al gimnàs i després ens anem a fer una ruta. I aquesta ruta serà o treballarem el cardio, l'equilibri i les habilitats. Ja veureu, ja. Una ruta molt xula. Ja veureu que vaig. Ara anem a treballar una mica de cames. Després, quan acabem les cames, ens anem a fer l'scatting cross. I ja veureu quin dematí més complet. Serà un dematí molt xulo. I ens podrem emportar també a Nuquito, que vagi molt bé. Ja estem aquí, al carril bici, al carril que uneix Terrassa, anem, Nuqui, Terrassa amb Sabadell. És un carril bici molt xulo i poc freqüentat. Que us vagi molt bé! Zero lesions, molt tècnic, bueno, bastant tècnic i força xulo. Aquí estem pel que vulgueu. I com podeu veure, les meves rutes també incorporen elements culturals, com aquesta xulíssima ermita del Bosc de Can Déu. Guapíssima! Sant Vicenç de Verders, Sabadell. Qui ho diria? Uau! Ermita xulíssima, hem pogut entrar dintre, no hi ha res. La porta ens l'hem trobat oberta i guapíssima, amics, amigues, fins aquí la ruta d'avui. Espero que l'hàgiu gaudit tant com l'he gaudit jo. Ha sigut molt xula, he disfrutat molt, hem fet camins, hem fet pista. Guapíssima, m'ha agradat molt aquesta ruta. Fins la propera. Corre!